L'Atlas 2030. Els efectes secundaris d'algunes malalties com la paràlisi cerebral, la lesió medul·lar o l'atròfia muscular provoquen una reducció de la mobilitat parcial o total d'algunes extremitats. En aquests casos, a part del tractament farmacològic, és molt important la rehabilitació física. L'Atlas 2030 millorarà la vida de 17 milions de nens arreu del món. Per tal d'eliminar o atraçar les complicacions provocades per les patologies anomenades anteriorment, s'ha desenvolupat un mecanisme innovador. El model Atlas 2030 és un exoesquelet de marxa de tipus THKAFO, Trunk, Hip, Knee, Ankle, Foot, Orthosis, que sustenta la persona afectada des del tronc fins als peus, oferint-li suport. L'exoesquelet està compost per 8 articulacions actives que aporten mobilitat completa. No requereix control toràcic i se li pot afegir un sistema de subjecció de cap. Un exoesquelet és un sistema robòtic electromecànic i intel·ligent que s'adapta a la persona, en aquest cas, a les cames. Es podria considerar la fusió entre la part humana i la part robòtica. La part humana influeix en la capacitat cognitiva i la part robòtica aporta la capacitat física que el pacient no té per poder realitzar una funció. Quan els sensors de l'Atlas 2030 detecten la noció del moviment, la traslladen a un ordinador que processa aquesta informació i la transmet al motor que està a l'articulació. Produeix el moviment i supera la força que no té la persona. A més, genera un patró de marxa que llavors, amb aquest moviment, començaria el procés de poder caminar. Els beneficis d'aquest exoesquelet són notables tant des d'un punt de vista clínic com psicològic. Mèdicament, millora la força muscular, potencia el manteniment de l'escoliosis i millora la funció respiratòria. I psicològicament, proporciona un raig de llum, d'alegria i d'esperança tant a l'afectat com a l'entorn al veure que aquella persona pot caminar. En conclusió, l'Atlas 2030 és fruit d'una bona investigació i hem de seguir buscant solucions per malalties que afecten a la força muscular.